L'existència d'una xarxa important de recs que permetia l'aprofitament de l'energia hidràulica, l'èxit de la protoindústria tèxtil i la situació estratègica de la vila de Banyoles van fer que es configurés ràpidament com una urbs destacada, amb una artesania, un comerç i una manufactura pròpies, uns mercaders influents i l'exportació de productes elaborats aquí, arreu de la Mediterrània. L'aigua, la de l'estany i, sobretot, la que corre pels recs, ha donat des del seu origen un caràcter especial a Banyoles. Les canalitzacions que travessen la ciutat, ideades per la comunitat benedictina que va fundar la vila medieval, van convertir unes terres pantanoses en un territori fèrtil, regat pels cursos d'aigua, que, aprofitant el desnivell, creuen Banyoles de nord a sud. La quantitat d'aigua que hi ha explica, sens dubte, la seva puixança. O, com a mínim, entre les diverses viles monàstiques que hi ha a Occident o a l'Occident cristià, viles monàstiques, és a dir, viles que es funden al costat d'un monestir, a redós d'un monestir o com a excusa d'un monestir, la diferència clau de Banyoles són els recs. Són aquestes sortides d'aigua fetes pels homes, és a dir, algunes d'elles poden ser sortides naturals, però la resta es van construir expressament, i no només es van construir expressament, sinó que es van mantenir al llarg dels segles. Sense els recs de Banyoles, en aquests moments són 5, en alguns moments sembla que n'hi ha hagut algun més, la vida, no només de Banyoles, sinó de tota aquesta banda sud de la comarca, seria difícilment comprensible, sobretot per aquest element de diferenciació, i és que aquí hi ha aigua corrent, aigua que circula, és a dir, aigua que està en funcionament i que permet regar, això és indubtable, però permet també fer anar tota una sèrie de molins, tota una sèrie d'infraestructures que ens ajuden a entendre per què Banyoles de cop creix tant. Sense els recs, o els recs són fonamentals per entendre la vida de Banyoles, sobretot perquè al seu voltant va començar a construir-se la vida. Sí que són uns recs que durant un temps es van explotar, però la gent vivia al marge, perquè els recs, a més, poden portar tota una altra sèrie d'elements negatius, ho hem de tenir en compte, que poden portar o que poden transportar coses negatives, però en el fons la seva contribució a la història banyolina és absolutament indiscutible. El cert és que l'existència d'aquests cursos d'aigua esdevindrà el motor d'una incipient protoindústria que evolucionarà durant més de 300 anys i convertirà Banyoles en una vila rica i pròspera. Tenim clarament documentats al voltant dels recs una sèrie de molins, alguns dels quals sembla que a finals del segle XII existeixen durant el segle XIII, durant el segle XIV, durant el segle XV, es van allargant. És cert que alguns d'aquests molins pateixen part dels problemes polítics que hi ha a partir del segle XV. Alguns d'aquests molins cauen en desús, però alguns d'ells són transformats. A vegades, precisament el fet que siguin transformats amb el temps o que hagin anat adaptant-se a les noves circumstàncies, ens demostra la puixança econòmica d'aquests molins o la utilitat d'aquests molins. Les cases que són habitades o les infraestructures econòmiques que són utilitzades es van adaptant als nous temps. Una de les proves més clares del que estem dient, per exemple, seria l'edifici de la Farga, que sembla que està documentada una farga, és a dir, un lloc de transformació del ferro des del segle XIII, però en realitat no serà fins al segle XVI que comenci aquesta farga, la catalana. Però l'espai on hi ha actualment la farga, que abans corresponia a un mas, que va ser un lloc de transformació del ferro, ha anat canviant d'utilitats al llarg del temps i, en bona manera, ens demostra la riquesa d'aquest espai o la utilitat d'aquest espai, que ha anat transformant-se en els diversos usos
que han sigut necessaris. I és que les característiques favorables de Banyoles faran que creixi ràpidament i es conformi com una vila de mida mitjana, constituint una autèntica urbs que concentrarà artesans, industrials i comerciants. La població també creix ràpidament. Es calcula que l'any 1366 hi hauria uns 1.200 habitants. El 1598 ja serien 1.750 i el 1787 es superaven les 3.000 persones. Per primera vegada, a partir del segle XII, comencen a residir-hi persones que no es dediquen al conreu de la terra, sinó que es dediquen a la transformació de la matèria, als serveis i a la compra i venda. Fonamentalment, el que coneixem a Banyoles són molts diversos oficis. Tenim documentats a partir del segle XIII, per exemple, que és quan tenim els primers capbreus, oficis que tenen a veure amb la producció tèxtil, aquest concepte que podria englobar-se sota el nom pareireria i que en alguns municipis actuals encara existeix un carrer que s'anomena així o una zona que s'anomena així. La pareireria o els paraires, en realitat, eren els que controlaven tota la producció tèxtil des de l'adquisició de la llana fins al final, fins al que tenien el producte acabat. Aquests paraires englobaven, per tant, molts diversos oficis que es van anar especialitzant a mesura que l'economia creixia, que l'economia es perfeccionava. Vol dir que hi havia gent que cardava la llana, que després hi havia els que la batien, els que la tintaven, i per tant tot un procés molt llarg. Aquests artesans, aquests drapaires, els tenim clarament documentats en diversos llocs de Banyoles, des del segle XIII, durant el segle XIV, durant el segle XV i durant l'època moderna. Bàsicament el que fan és fer aquests teixits grans, per tant necessiten uns edificis o uns espais interiors on poder manipular. Pensem que la producció tèxtil és una producció que avui en diríem contaminant, entre altres coses perquè molts dels productes que es fan servir fan olor, però no només fan olor, sinó que per batre'l es fa soroll, i per tant molts d'aquests llocs van acabar en uns espais no del centre de la vila per tal de no provocar noses amb els veïns. La indústria tèxtil, en particular, experimenta un predomini i creixement destacable i serà una activitat molt destacada fins al segle XIX. Els teixits produïts a Banyoles tenen cada cop més sortida i es comercialitzen més enllà de Catalunya, amb un èxit destacable, tant que la demanda condicionarà també part dels cultius de la zona. És cert que hi ha bona part dels territoris catalans que destaquen la producció del tèxtil, però en el cas de Banyoles sabem que també des del segle XIII, durant el segle XIV, durant el segle XV, es comencen a confeccionar uns draps, és a dir, teixit de llana, és a dir, que ningú entengui el drap com el que entenem avui en dia. Un drap és un teixit de llana de dimensions diverses i a vegades molt grans, uns draps que sabem que s'estan comercialitzant a diversos ports d'Europa, és a dir, sabem que arriben a les Illes Balears, sabem que arriben a Perpinyà, sabem que arriben al nord de França, sabem que arriben als Països Baixos, uns draps que es diuen banyolins o banyolencs, en alguna documentació n'hi diu d'una manera o d'una altra, que són draps no de molta qualitat o no d'una gran qualitat tèxtil, però sí molt utilitzats a la vida quotidiana de la gent, i és un dels elements pels quals tot aquest territori al voltant de la vila de Banyoles acaba sent coneguda per aquesta producció tèxtil. Comencen a provocar que es conreïn determinats productes absolutament necessaris per la producció tèxtil o per la producció de les adoberies. Aquest seria, per exemple, el cas del roldó, que se'n parla sovint perquè a partir del segle XIII l'abat del monestir acaba concedint que ningú que no sigui de la vila de Banyoles pugui adquirir roldó. El roldó és una planta, és un element d'un arbust que s'utilitza tant per fer draps com per adobar pells. De fet, Banyoles conserva encara el testimoni d'una d'aquestes infraestructures lligades a l'activitat tèxtil, l'edifici del TIN, que actualment és la seu del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles. L'edifici del TIN
que inicialment es considerava que és una construcció medieval, les bases, sens dubte, són medievals, una altra cosa és que el que després es pugui veure sigui realment totes les pedres d'època medieval, però el Tin és exactament el que el seu nom indica, és un lloc on es teixia la roba, on es tintava, sembla que hi havia unes cubes molt grosses, on amb diversos colors es posava la roba a dintre, amb l'aigua escalfada ja amb un tipus de tint diferent, i es feien els diversos colors d'aquests teixits. Tenim a vegades la sensació que l'època medieval és una època grisa, fosca i uniforme, quan en realitat sabem que a mesura que passen els segles, sobretot totes les imatges medievals ens permeten veure molts teixits de molts colors, de colors brillants, de colors molt distingits. Els medievals, per exemple, combinaven colors que ara ens costaria més combinar, taronges i verds, verds i blaus, blaus i grocs, és a dir, colors que a més són distintius precisament de la capacitat econòmica. La llana sabem que té un color de llana, un color marró sense teixir, i per tant, tots aquests intents de fer que els teixits siguin d'altres colors són també un indicatiu de la capacitat, de la riquesa i la diferència. El Tin, aquest edifici tal com es conserva ara, es va considerar inicialment que era un espai per tenyir, un espai que era posseït per el que després en diríem els gremis. En aquests moments aquesta notícia no està gaire clara, però el que sí se sap és que aquí es tenyien teixits i que es tenyien teixits a diversos llocs. Aquests teixits que ja venien manufacturats, aquí es tenyien i després s'havien d'estendre en grans espais perquè s'assequessin. I per tant sabem que als voltants del Tin o als voltants del que seria el nucli antic de Banyoles hi ha grans espais per assecar aquests tipus de teixits. Teixits en els quals s'especialitza l'economia banyolina, però també fent de motor generador de riquesa en altres llocs, perquè a mesura que a Banyoles, per exemple, es necessita un color o un tint especial per aconseguir un color, s'està estimulant que en els llocs propers aquests tints es conreguin i, per tant, és una economia que funciona de manera generalitzada. Una altra de les característiques d'aquests teixits de Banyoles, aquests draps banyolins, draps banyolesos, draps banyolencs, és que a moltes lleudes, és a dir, a molts d'aquests pagaments que hi havia per intercanvis comercials, s'hi reconeixen. Es reconeix explícitament com hi ha uns draps que venen de Banyoles que han de pagar o que estan exempts de pagar o que paguen un percentatge concret. Per tant, tot això ens indica que aquests draps són coneguts, són venuts, són comprats arreu del territori. Amb una activitat protoindustrial notable, també apareix i es consolida la figura del comerciant, la persona que es dedica a la compra i a la venda de productes, tant a la gent de Banyoles mateix i rodalies, com des d'aquest enclavament a altres punts del territori. Tot plegat va aparellat d'una evolució social i de mentalitat que veu cada cop amb millors ulls aquests nous oficis. I a partir d'aquí comencem a localitzar comerciants, famílies que s'especialitzen exclusivament en comprar i vendre, en comprar productes locals per vendre productes locals o en portar productes d'un comerç, en diríem, comarcal, però fins i tot nacional i fins i tot internacional. I, per tant, generaven riquesa sense aquest suor del front al que havien fet o al que feien al·lusió alguns dels textos anteriors. D'aquesta vila en destaquen famílies especialitzades en el comerç, com per exemple la família dels Mitjavila, que va acabar sent una de les famílies comerciants més importants del segle XV a Catalunya, que té relacions pràcticament amb tota la Mediterrània, que clarament té els orígens com a mínim a Banyoles, però és probable que en algun altre lloc de la comarca del Pla de l'Estany.
La puixança de Banyoles no passa desapercebuda pel monestir, propietari dels terrenys on es va construint la vila, i practicarà almenys durant els primers segles una política afavoridora per atraure població, fet que anirà en detriment de la resta de nuclis propers, en els que exercirà ja des de llavors una mena de capitalitat. I és que en créixer, la vila requereix també de serveis pel seu propi funcionament i naturalesa. Una vila gran com la que podia ser Banyoles, i penseu que Banyoles no era una de les viles més grans del Principat de Catalunya, tampoc era de les més petites, es caracteritza sobretot per la varietat d'oficis. És cert que molts d'aquests oficis tenen a veure amb la producció tèxtil, però també amb la producció de pells. De fet, durant segles, bona part de la feina de Banyoles ha sigut també en l'encortit i en la construcció o en la fabricació de pells, però després hi ha tota una altra sèrie d'oficis que són fonamentals. Són fusters, són forners, són sabaters, són hostalers, són taverners, són altra mena de feines que viuen gràcies a la gent que ve a Banyoles al mercat, a la gent que viu a Banyoles, o que faciliten també que hi hagi aquests intercanvis comercials entre Banyoles i la resta del territori. El dinamisme econòmic va lligat indestriablement a l'existència d'un mercat molt consolidat i estable ja des dels primers anys, ja que de fet hi ha constància de la seva existència des de l'any 1086. I va ajudar força el fet que la vila de Banyoles estava situada, i de fet encara ho està, en un enclavament estratègic en el curs de les rutes de Girona i de la costa cap al nord de Catalunya, i era per tant lloc de pas natural de traginers, comerciants i mercaders. Sabem que, per exemple, a Banyoles hi ha un mercat des del segle XII, hi ha concessió de mercat, i això vol dir que ens hem d'imaginar uns espais, o sobretot en base a les dues places, el que seria la plaça del Teatre i el que seria la plaça Major, és a dir, la plaça de la Vila Vella i la plaça de la Vila Nova, on es comencen a concentrar els mercats, sobretot d'intercanvi. Intercanvi normalment amb una economia monetària, però difícilment veiem moltes monedes circulant i amunt i avall. Sí que entenem que hi ha part d'aquest comerç que es fa amb crèdit, part d'aquest comerç que es fa amb altres productes, i també tenim clar que, per exemple, a les places comença a haver-hi una gent que només es dedica a vendre i, per tant, que tenen unes taules molt semblants a les que avui actualment hi ha en aquests mercats que es munten i es desmunten, i per tant que es posen una mena de cavallets amb una fusta a sobre, que allà hi ha una oferta setmanal, a vegades més sovintejada o a vegades mensual, amb grans fires de mercat. Això ens marca una gran diferència, perquè hi ha molts llocs on els comerciants eren de fora, o els comerciants eren gent que venia d'altres llocs per comerciar en els llocs locals. En aquest cas, en el cas de Banyoles, no. En el cas de Banyoles hi ha documentades diverses famílies que es dediquen a aquest comerç i que sobrepassen el que en diríem el territori actual o el territori comarcal per anar terra endins i, sobretot, molt mar enllà. Alguns d'aquests comerciants són els que, a partir del segle XIV, comencen també a demanar representativitat política. Són alguns d'aquests estimuladors de l'economia, en podríem dir, que comencen a demanar que el monestir els reconegui el seu paper. Un indicatiu de la rellevància de l'economia banyolina i del seu mercat és l'existència d'un sistema de pesos i mesures propi, o la configuració porxada de la mateixa plaça Major i les infraestructures que hi trobem a redós dels recs, també al centre de la ciutat. De fet, a molts llocs medievals hi havia un sistema propi de pesos i mesures. Aquest és un dels grans atractius i dels grans problemes quan parlem d'economia de l'època feudal, i és que moltes senyories tenien les seves pròpies mesures de capacitat, i en el cas de Banyoles aquestes mesures s'han conservat unes còpies posteriors, que fins ara eren al Museu Arqueològic Comarcal, bàsicament mesures de cereal fetes en pedra, les que es conserven aquí a Banyoles, en d'altres llocs també en tenim, s'omplien de gra i es feia o una mesura rasa o una mesura curulla. Sabem que en el cas de Banyoles hi havia una mesura vella, una mesura nova,
no sempre podem o no podem arribar a assegurar a quina quantitat equivalien, però sí ens denota la importància que Banyoles va arribar a tenir en els segles medievals com per fixar fins i tot una mesura de gra amb la que es paguen els censos, amb la que es paguen les rendes, amb la que es compren moltes coses i sobretot amb la que es valora la capacitat de cereal. Una de les característiques de les viles que en algun moment han tingut un mercat important i és, per exemple, el que podem veure a la plaça Major de Banyoles, amb una sèrie de voltes, amb una sèrie de porxos que protegeixen del sol, protegeixen del fred, protegeixen del vent i sabem que hi ha part d'aquestes parades del mercat que es munten i es desmunten, que es construeixen o que es fan just a sota les voltes de la plaça. De fet, la plaça, amb aquesta fesomia o bastant semblant a la fesomia actual, està documentada des del segle XIII i fins i tot hem pogut arribar a conèixer els habitants d'algunes de les cases o d'algunes d'aquestes vivendes. La plaça, per això, també ve marcada per un dels molins, aquest molí que ara és part de les obres que es poden visitar a la Banyoles actual, és un dels molins que, a més, passa pel Rec Major, que passa després per aquest lloc on ens trobem ara, que és l'anomenat Tin, o la llotja del Tin, com li van començar a dir als anys 80 del segle XX, en realitat correspon a un tin i que tenia continuïtat amb una altra sèrie de molins al llarg del que seria el Rec Major. Alguns ens recordarem de Cal Nocaire i com aquestes noves obres de Banyoles han posat a la vista alguns d'aquests elements, d'aquestes rodes dels molins, d'aquestes rodes que hi havia en aquests molins medievals. Però més enllà d'aquest comerç i artesania, l'alimentació també guanya un paper important al mercat. Si cada cop hi ha més persones que no treballen al camp però han de menjar, han de comprar en la mesura de la seva capacitat la seva alimentació. En la qüestió de l'alimentació, les altres parades que sabem que són claus són carnisseries i peixateries. Pensem que al llarg de l'any hi ha molts anys d'abstinència de carn. La carn és un producte car, és un producte que no està a l'abast de tothom. De fet, l'alimentació medieval es vol diferent, com totes les economies medievals es volen diferents. Sabem que els senyors consumeixen molta carn, els senyors feudals. Sabem que els monjos dels monestirs, en aquest cas el de Banyoles, com a mínim fan veure que consumeixen poca carn, perquè és també un senyal d'abstinència, de sacrifici, de tenir l'alimentació molt al límit, i sabem que la major part de la gent menja poca carn perquè no hi tenen capacitat. La resta de dies de l'any, els dies de l'any que són considerats d'abstinència, el peix és fonamental. En el cas de Banyoles i de les zones de l'estany sabem que es pesquen peixos a l'estany i que es consumeix peix d'aigua dolça, per tant, però també arriben peixos assecats, peixos fumats de diversos llocs d'Europa. I, per tant peixateries com carnisseries com forns són tres tipus d'establiments que, quan els veiem documentats, també són indicatius de la riquesa o de l'especialització de cada nucli urbà. En aquest cas, a Banyoles tenim forns, tenim peixateries, tenim carnisseries, hi ha molins i, per tant, ens dona la sensació que és una vila amb grans activitats econòmiques, especialitzades en els teixits, però especialitzades en els teixits, especialitzades en la pell, però també especialitzades en molts altres tipus de productes. Malgrat alguns episodis desfavorables, com la Guerra del Francès o la Pesta, el creixement de la vila de Banyoles i la seva puixança econòmica van anar marcant una tendència de creixement, sobretot fins al segle XIX, el temps que les manufactures i l'artesania s'anaven adaptant a la demanda i a les noves necessitats. Tanmateix, la força motriu de l'aigua com a energia que havia marcat l'èxit preindustrial durant segles va anar perdent preeminència en favor d'altres formes d'energia, com el carbó o l'electricitat, conduint l'economia banyolina a un cert estancament i reinvenció. Però d'això ja ens n'ocuparem en una altra ocasió.